és donar i rebre, és aprendre, és ensenyar i és estimar. Suposo que ser voluntari o no ho portes dintre, però jo vaig entrar i difícilment marxaré. Coses, persones, les tècniques, voluntaris, els nens, l'equip. I he trobat també coses abstractes com felicitat. I aquí jo em sento molt feliç. T'hi apuntes? Et necessitem a tu, perquè juntes podem.